paga el 10-10, més opressió per les dones. Pagar el deute seran revoltes als carrers. Pagar el deute són més taxes a la universitat. Pagar el deute és retallar les pensions. Pagar el deute és deixar malalts sense atendre. És menys qualitat en educació. Pagar el deute és més crisi social i obrir l'espai al feixisme. Pagar el deute és deixar que ens robin els que més tenen. Pagar el deute és crear un món on el diner val més que les persones. I trace your outline in spilled sugar, killing time and killing hope. This brand new strip mall chews on farmland as we fish for someone to blame.